Hola, bona vespre des d'Alfafar. Anem a retransmitir Alfafar Televisió la primera partida de pilota de frontó a mà del campionat. Juguen l'equip d'Alfafar con l'equip de la Musafes. Durant la partida anirem dient-vos com va la partida. Anem a començar la partida. Senyores, la partida és a 41, és de roig, són d'Alfafar, i és de blau, són els companys del Musafes. Va de bo, cavallers! Anem a començar la partida. Així tenim una mescla de jugadors que són joventut contra experiència. Tret Boni, bon saque. I no, falta. No. Tenen... Estan tenint un problema en el passe. Tenen un problema en el passe. Tornem a començar la partida. Trau Boni, que és pura veterania. Segueix de molt llarg recorregut, molt de 60 pilota. I darrere tenim a Vicent Cervera, tanto preciós de Vicent. Vicent Cervera, que com us vaig a contar, ha sigut campió del món. És un veterà d'un llarg recorregut de la pilota i que a la seva edat de 54 anys encara està en actiu, jugant en el campionat. Després tenim, per part de Benifaió, el punter és Toni. Joventut, la joventut té molta força, bon punter, de molta pegada, i darrere està Moisés, que és un jugador que ho entra quasi tot. Són dos jugadors de molta categoria. Bé, doncs ja tenim veterania contra joventut. Seguim la partida, ara van 1-1 i seguim jugant. Va traure Toni, és un surdo molt a pegar, molt bé a l'aire, Moisés de carxot, Cervera seguís, pinta de tercer curt el tant, molt bona, Boni a duixa arrere, a ruixa arrere, arriba el rebot, a veure el rebot, molt bé el rebot de Moisés, molt bé el rebot. Molt bé, el xiquet, molt bé el xiquet, les parets, bona. Bé, Cervera a l'aire, molt bé la palma, molt bé aquesta palma, espectacular, molt bé aquesta palma. L'experiència se nota, Cervera és un xor molt complet. Per això sou campió molt, senyors. Molt bé, molt bé. Moisés aguantant, bona pegada, molt bona pegada. Falta, falta. Molt bé, 2-1. Favor dels blaus, a Musafes. Hi ha un bon ambient així en el musical d'Alfafar, centre instructiu. On està este maravillós frontó, primer frontó on es van fer les primeres partides internacionals entre bascos i valencians, per cert, els primers dos anys. Entra Boni, surdo, ole. Moisés, en la dreta, el tira arrere, molt bé, de palma. Perdó, de carxot, Cervera per dalt, Moisés, un tanto llarg, bonic, dos parets, molt bé, és un surdo magnífic, falta, se li ha anat de dos parets a Vicent Cervera. 3-1 a favor dels blaus, nosaltres.
queda molta partida, partida llarga, estan parlant, com vegeu, Moisés i Toni, alguna estratègia, trau, Toni, per l'aire, molt bé. Cervera per dalt. Amb Avecho, Boni per baix, molt bé, som aquí, jo, molt bona. Molt bé, a l'aire, perfecte, perfecte. Bon punt. A veure, Zurdo l'entra, Zurdo, és Toni, Moisés, Elimà Moisés. 2-3 per al Musafes, trau el Fapal. Una partida, seguim dient, d'experiència contra la joventut. Encara és pronta, veurem el físic, veurem la tècnica. Seguim, senyors, va de bo. Trau Boni. Rebot, molt bé, un saque perfecte. Molt bé. S'ha atragantat de pilota Moisés. Molt bé el saque. 3-3. 3-3. Falta l'enganxat de Carxot. S'ha atragantat també de pilota. Ara Toni. Toni s'ha atragantat de pilota. Segueix valent el saque de Boni, que està, han passat a 4-3. 4-3. Mera palma, per baix, en l'esquerra. La rima. Molt bona, el xiquet, molt bona. Xiquet, Moisés, l'ha rimat i no ha pogut entrar a Cervera. Bé, empat a 4. Trau el Musafes. Zurdo, és un zurdo molt bo, el xicó este. Toni, és un zurdo que molta pega, sí senyor. Pilota s'atraganta, entra, s'arrima, xua, Joan Moisés. Per dalt, va tot per dalt, xoc va per dalt, xoc passiu, arriba Boni, molt bé. Zurdo, bon tanto, preciós el tanto. El 15 és preciós, falla Boni, molt bé senyors, un tanto espectacular, a Sofa Afició, sí senyor, espectacular. Bé Toni, l'ha creuat molt bé. 5-4 al Musafes. Trau Toni. Bon saque, va el rebot. A veure el rebot de Cervera, va dir molt bona. A l'aire, bueno, falta de Cervera. Molt bé, Musafes, els joves s'apreten. M'estan veient vostès, els joves s'apreten. I a més, de ser joves tenen molta classe. Sofa Afició, senyors, Sofa molta afició. Fallo de Boni. Ha hagut tirar dos parells, massa quarta, massa paret d'esquerra. Bé, s'han posat en 7-4 per al Musafes. Seguís traient, Toni. Va de bo. Palma, de baix. Boni per dalt, bé. Som aquí, jo, de molt bo, xicón, falta. Ha volgut pegar-li a l'aire, Moisés, però la pilota arrimava a paret, i aquestes pilotes són molt fotudes de traure.
5-7 per al Almussafes. Trau el Fafal. Que molt bo, apretat. Sud-oest és molt perillós allà davant, molt bo el xiquet. Tanto de pilleria, volia fer Cervera. Bueno, senyores, estem veient un tanto espectacular. Xiquets se defenen, Cervera apreta, experiència. Molt bé el xiquet. Moisés, molt bo, és molt bo, Moisés, senyores. Sí, aquest xiquet és molt bo. Surdo. És una pilota de molt, tanto molt llarg. Cervera de cara. La baixa, la morra, molt bé. Moisés, Boni a dos parets. Toni la entra, Boni darrere, s'ha quedat curt, però així bé. Ha fallat. Tanto espectacular, senyores. Un tanto espectacular. Bona partida, estem veient, Cima Fafal. El frontó del Cima, centre instructiu musical del Fafal, està jugant al Fafal, equip Cima. Al Fafal contra l'equip d'Almussafes. Seguim jugant. Va de bo. Temps 6-7. Trau al Fafal. Estan refrescant. Boni, prova pilota, la prova, la sova, la pilota, la sova. Què estarà pensant Boni? Què estaran pensant els xiquets? Anem allà, senyors. Seguim. Bon saque. Molt bona. Toni, és un surdo espectacular. Se ve molt bo a la dreta. Espectacular, senyores. És un tanto, com diguem, d'experiència. És un tanto que està a la mà de molts pocs jugadors, la veritat. Cervera és un gran jugador. Molt bo. És un tanto molt bonic, obert, a la dreta, buscant el contrapeu dels contraris. Molt bo. Seguim. Saque el rebot. Molt bé, Moisés. Molt bé, molt bona, Moisés. Moisés. Se l'ha menjat. Se l'ha menjat i ha passat davant l'equip del Fafal 8-7. 8-7, trau el Fafal. Estem així amb el company Aidín, que està fent la gravació. És un dels millors tècnics que n'hi ha en la comunitat valenciana. Especialista en pilota. Boni de cara. De Manró l'ha tret Moisés. Cervera apreta la paret. Moisés de Garxot. Molt bona. Moisés apreta, vol apretar el veterano, El tira darrere, l'ha tret Boni a l'aire, l'ha deixat davant. Perillosíssima, molt bo. Bon tanto. Bon 15. Molt bona. Espectacular. Espectacular el tanto de Toni. Ha anat una zurda espectacular, una esquerra espectacular. Xicot este té una esquerra d'or. Espectacular. 8-8, trau el Almussafes. Acabat. Moisés vol apretar, apretarà, Moisés el vol apretar cap a terra, se defen Cervera com pot. Moisés el tira a terra. Cervera el tira un tanto molt complicat. Bona aixeta dos parets. Bon tanto, ja tanto vistós. Tanto vistós. Moisés apreta, Cervera es defen. Bona, molt bona. És molt bonic el voletxó a la pilota. Molt bonic veure això a la pilota, senyores. Tots 15 es fan afició. Boni entre els dos parets de Toni.
Bueno, dos parets, señor de Boni, Vicent Boni. Verdaderamente espectacular. Dos parets espectacular. S'han clavat 9-8 a favor del Favart. Treu el Favart. Cervera fa cara de cansat i encara es pronta la partida. Amic Cervera, es pronta encara. Bona, per dalt, l'altre Moisés. Te surdos molt bo. Ah, no sé, ah, falta de... Cervera s'ha tragat de pilota, se l'ha tragat, se l'ha menjat. 9-9. La gent està vibrant, està aplaudint els jugadors, estan fent una partida molt competitiva i la joventut contra la veterania. La mescla és molt, molt, molt atractiva, molt bonica. Grau Toni del Mossafes, surdo, arrima paret, bona. No s'ha escarregat. Vamos, tanto, señores, un tanto de lujo. Però un tanto així no val la pena venir, vore xua la pilota. Ves seguir centrant, al frontó del Centre Institutiu Musical del Favart. S'han posat davant l'equip del Favart, Centre Institutiu Musical, 10-9. Partida interessant, molt interessant. Carrega Moisés, Cervera de Somaquillo, vol arrimar-lo arrere, Moisés vol arrimar-lo arrere, l'arrima a paret, Moisés pega fort, té una pega espectacular, el xiquet, és un xor, molta classe. Cervera al té davant, és perillós ahir, és molt perillós ahir. La pilota rebot de Boni, bona, molt bona, rebot. Veterans, l'experiència se nota. De moment, això no vol dir que pugues pegar un xido, però de moment l'experiència està funcionant a la força de la joventut. 11-9, trau el Favart. S'ha cobert, rebot, bueno, bona. Rebot no l'esperava Moisés, i si t'aguarda el saque, no l'esperava, falta. 12-9. De nou. Boni parla en Cervera, Moisés parla en Toni, m'imagino que estaran con tots els jugadors explicant, posa't a l'esquerra, posa't a la dreta, tinc cuidado en este, que l'altre la tira a l'esquerra, que l'altre te l'apretarà. Bé, Boni va traure, seguim. 12-9. Cervera ha volgut fer ahir una cosa molt difícil, se n'ha anat, és un fallo prou estrany en un xoc d'aquesta categoria, però un fallo. I evidentment van 10-12, trau al Mossafes, trau Toni. Moisés vol apretar-lo, Moisés, la tàctica que estem veient és que vol apretar a Cervera ahir, molt bona. Mate del surdo de Toni, té una surda d'or, mate perfecte. Amorrar el rincó, un dit de la ratlla. 11-12, trau el Mossafes. Bon saque, molt bon saque. Està clara l'estratègia. El jove volen apretar a Cervera allí, molt rebot, se li queda curt i acaben d'empatar és el Mossafes, 12-12. Està clara l'estratègia, volen apretar a Cervera en la paret de darrere del rebot i pareixer que s'ha funcionat. 12-12, trau el Mossafes. Exactament. Estan intentant-lo. Uf! Falta. Molt bona. A Mossafes. Mossafes està funcionant i l'estratègia. Molt bé, molt bé, molt bé. Estos xiquets, a part de ser joves,
saben el que es fan. Segueix traient Toni, ara davant, 13-12. Moisés s'apreta, l'apreta darrere, a Cervera. Està claríssima l'estratègia. Sucarli tirant-lo darrere i que a correr toca. Molt bona, el 15, el 15 del zurdo, este és espectacular. Dos parets, perfecte. Dos parets per part de Toni. Se claven 14-12 davant dels blaus, davant dels Musafes. I ha canviat el rumbo de la partida, com estàs dient. La veterania s'havia imposat, però la tàctica i la joventut dels joves que estan llegint molt bé la partida. Hasta el moment estan fent-los córrer, estan apretant-los darrere, estan, i a més davant Toni està fent estragos. 14-12, trau Toni. A l'aire Boni. Falta Cervera, Cervera, falta Cervera, ja anava baix la pilota. 15-12, 15-12, s'estan encent al Musafes. Tindran que pensar en com arreglar això. Cervera, dos parets, però molt bona pel zurdo. El zurdo està ahí, és impecable. Molt bona. Ha passat al mig, Boni. S'ha pillat en el mig, els dos, i no ha arribat ningú dels dos. Ve 13-15. Segueix guanyant el Musafes, trau el Fafar. Estan prenent-s'ho en calma. Està Boni provant pilota, botant-la. Com sempre dic jo, què passarà pel cap en aquests moments dels jugadors? Estan provant la pilota. Estem 15-13, o no? Estan provant la pilota. Pilota nova. A traure Boni. 13-15. Trau el Fafar. Seguim. Recordar que la partida va 41. Estem en el primer tast de la partida. Cervera, molta rima a la paret. Bona, la trau. El zurdo amunt. Cervera a l'aire, de palma. Moisés se l'apreta, vol apretar-lo. L'apreta molt, que la falla. Oh, Moisés. Molt bé, Moisés. 16-13 per al Musafes. Treure Toni, surda com sempre, rima a paret, Boni salva els trastos a Cervera per dalt, Boni, Moisés la rima, l'apreta molt Moisés, Boni, dos bandes, bona, ai, un fallo inesperat de Moisés, la veritat se l'ha tragat la pilota. Se l'ha tragantat la pilota, que se sol dir. 14-16, trau el Fafar. Bé, està renyida, està interessant, molt interessant. Allà Boni, trau de dreta, arribant a la paret, molt bona.
Bona, bona per l'aire. Cervera a la dreta, eixos punts, senyors, tant com sempre dic, a l'altura de molt poca gent. Ixa deixar a la dreta, on els jugadors estan, no, que no saben si en esquerra o dreta, són punts molt difícils d'entrar. Bé, 15-16, trau el Fafar, seguim la partida. Surto per l'aire, la tret, Cervera preta, a la dreta altra vegada. Palma darrere, Moisés la trau per dalt un poquet com pot. Vera Morra, bona. Bon i la tira dalt, Cervera amunt. Xoc va per dalt. Cervera de Somaquillo d'esquerra. Moisés, se li ha anat la pilota, que pena. Pilota de Moisés. I 16 iguals, trau el Fafar. Els veteranos han apretat, els joves s'enfaden. Això és la pilota, senyors, la pilota valenciana, senyor. Però sempre queda l'amistat, després, i la bona harmonia. Se li ha anat dalt, a travegar a Moisés, dalt del frontis. S'ha posat davant el Fafar, 17-17. La partida està molt interessant, molt renyida. Perfecte, la pilota, el tanto este pot ser molt bonic. Entra, apreta Moisés, Cervera la torna en ràbia. Moisés li pega, li suca, però vamos, com si li deia, ara vine la pilota, senyores. Ahí tenim a Moisés, que té una pega espectacular, el xaval de Musafes. Surdo la tira rere, Cervera per dalt, molt bo, bona pilota. Tanto bonic, interessant. Veurem què passa en este tanto. Intriga total, Cervera per dalt. Carrega Moisés, però vamos, com si li diguera diner la pilota, eh? L'esquerra de Moisés. Vamos, Cervera s'ha atragantat, Cervera s'ha equivocat, Cervera. Cervera no s'ha equivocat. Ha empatat, molt bé, xicons, el tanto se pintava que anava a ser interessant, però s'ha equivocat, pensem que no era d'ell, però és que xuen són ells, evidentment. Estan intentant. Cervera la Morra, surdo cap arrere, està clar, la tàctica, veurem el rebot. No, uno dels millors reboters de la història del... La pilota no ha arribat. Ha fallat en la seva especialitat, senyors. 18-17 a favor d'Almusafes. Trau Toni. Un poc de Nyarvis en la parella veterana. Però això és pilota, la pilota és Nyarvis, passió, i juguen a mort, això és esport. Això és la cultura nostra, de València. Bona, Boni. Vera per dalt, molt bé, arriba a paret. Moisés Adere, Moisés. Pega fort, no. Estan equivocant-se, veteranos. Estan agarrant pilotes que no són d'ells i estan equivocant-se. Molt bé, els xicots d'Almusafes, molt bé, els xicots d'Almusafes, els joves han tornat a remuntar i han tornat a posar-se de 9-17. Trau Toni. Punter espectacular. Bon saque, molt bon saque, molt bon saque. Entra Cervera en una pilota molt difícil i ara el mate de Moisés ha sigut de mestre. Molt bé, xiquet. 20-10, se'n tornen a anar a Musafes. Quadors de la partida.
El Musafes davant del Fapar. Trau. Toni. Passa, passa. Passa la pilota, la tira massa forta, Toni. Repeteix. Diputat per entrar a la de Cervera, ara la tindrà pitjor. Bona. Ha entrat, doncs l'ha entrat. Això cou. Gordo, Cervera, li pega a la dreta, xoc típic d'ell. No n'hi ha sintonia en aquests moments entre els jugadors detrás. Oh, que mate, senyores. Boníssim. Dos vots. Gran mate. Mate, mate. Tanto espectacular, Cervera, enhorabona. Tanto de luxe. Des del 5, 6, 5, 5 i mig, la mort a dos parets. Molt bé. 18-20, al favor del Musafes. Trau Boni, però fa part. Saca que apretat, molt bona, va el rebot. Bon rebot, no arriba, no arriba, no arriba, no arriba, no arriba, Moisés, no l'ha arribat en l'esquerra. Tanto pel Fapar. 19-20, favor del Musafes. Trau al Fapar. Partida molt renyida, molt competida. Sos pilota valenciana. El millor xoc del món. Bé, bon sac, ha fallat Moisés, se l'ha tragat també, això va per Barrios, això va per Turnos, pata 20. En l'equador de la partida anem a 41 i a 20 estem empatats. Va treure el Fafar, trau Boni. És que sí, és començarem ara la partida. Anem a veure què passa. Torna a fallar, Moisés ha ocupat-li l'aire i se l'ha menjat. S'ha posat davant el Fafar, en el saque 21, 3 tantos, molt ràpids, 3 quinces, molt massa ràpids, perquè en una partida d'estes, com te confies, malament. Trau Boni. A molt bona per a l'aire, se li va travegar, se li va, se li va. Té una xicoteta pàjara, té una xicoteta pàjara, el xiquet, ánimo, anem a animar, vamos, vamos. Vamos, els dos, els quatre jugadors se mereixen l'aplaudiment, el públic reacciona molt bé, 22-20, trau Boni, trau el Fafar. Torna, bueno, té una xicoteta pàjara, Moisés, hauria de parar un poc el xoc, de fer-se algo, això ho va fer, molt bé, bé. 23-20, i la partida anem a aprofitar, que estan refrescant, per a parlar en un jugador de professional de llegenda, que li diuen pues, res més que Dule, un del poble d'Alfafar, que ha jugat a pilota tota la vida i volem dir que li pareix Dule la partida. Està molt emocionant, la partida està molt bé, estan jugant mucho, a mucho nivell. ¿Tú crees que ganaremos la partida a Fafar? En principio parece que sí, se ganará a Fafar. Muchas gracias por venir al frontón, muchas gracias, es un amigo de toda la vida y es un pilotari extraordinario, muchas gracias, Dule. El gran Dule. Bueno, en el impasse tenemos a 24-20 a favor del Fafar. Seguís la xicoteta pàjara de Cervera, l'acaba de tirar dalt. Cervera, avui està falló. Què li passarà pel cap a Cervera, senyores, en aquests moments? Bueno, ara se va incorporar a la retransmissió que acaba d'arribar. L'altre speaker que va tirar un cable. No ha vist la partida perquè no sé d'on ve. De treballar segur que no, perquè està treballant sóc jo. Juga Cervera a l'entra de Carxot, molt bé. Toni. Moisés, que intenta arribar. Bueno, Eduardo Grau,
Què li pareix a vostè la partida que està veient? Molt bona espera. Com n'has dit, acaba d'incorporar-me i pel veig com està, veient com està el marcador, està molt igualat, este últim punt ha sigut molt igualat i jo crec que la partida pues, se decidirà en els últims punts, com venim veient en les últimes partides. Le vaig a posar en un compromís jo a Eduardo Grau. Vaig a que retransmitisca uns tantos. Ara Cervera ha pogut fer una virgueria, però se n'hi ha anat la pilota. Un rebo de Manró. Penso que jo. Vaig a deixar-li a Edu que vamos, que retransmitisca ell. Edu, tot igual, la partida. Bueno, van a traure els blaus, el marcador és 23-24. El saque Cervera al resto. Moisés li pega, queda un poc curta, Boni la pega baixa, de nou Moisés, Boni la deixa, contesten els blaus, de nou Cervera des del fondo, queda curta, de nou Cervera, obren la pista, arriba Cervera. Un punt molt emocionant, falla Boni, punt per als blaus, 24-24. Anem a preguntar també així al mestre, al president Javier Juan, com està veient ell la partida? Molt emocionant, molt emocionant. I la veritat que el tanto ara s'ha atracat de pilota Boni i se l'ha menjat, ha fallat, a vegades se falla el més fàcil, eh? En la vida passa igual, Eduard? Sí, al final... Se falla el més fàcil. La veritat és que sí, jo crec que Boni, el que ha intentat al final és acabar el punt, perquè sí que és cert que estaven començant a obrir els blaus el frontó, a traure de posició a l'equip d'Alfafar. I aquest últim punt on ha intentat Boni tancar, pues, no li ha eixit bé, ha quedat per baix del metall. I comencem un altre punt. Cervera li pega, baixa, perd el punt. L'equip del CIM Alfafar, 25-24 per als blaus. Ves blaus d'Almussafes, quan anem dient, ho viste l'amic. Eduardo, Edu, pels amics l'hem posat en xicotet a puro, perquè a mitat partida, clavar-te en el miollo, et trau Toni, surdo, molt ajustat, va molt bona, se ve per dalt, bon i ha entrat. Moisés sempre apreta. Cervera. Bona, ara Boni la té que rebentar, la rebenta, però ahí està el xicot este, que és una maravilla. Moisés, Cervera, uf, que tanto, bonico, tanto se prevé bonic. Moisés, se n'hi ha anat a dalt, senyores, i 20, apunta 20, el Roig, 25, Roig. La dona del marcador, si s'ha emparrat, ara 25, no, que estava distressa. Empatats, trau Alfafar, trau Boni. Edu, seguis tu. Trau Boni. La veritat és que estem veient una partida molt interessant, on s'estan veient, a diferència d'altres partides, una diversitat més important de colps, colps alts, colps baixos. La veritat és que s'està jugant molt damunt de la paret del frontó. Estem veient menys profunditat, ara falla Cervera, en un colp que anava molt apegat a la paret. Punt per a l'equip d'Almussafes, punt per als blaus, 26-25. Traurà Toni el zurdo per a l'equip d'Almussafes. Quanta veterania, Edu. La veritat és que sí, són un equip molt jove, jo crec que per això estem veient un partit molt igualat. La veterania, com estem comentant, pues continua en una molt bona forma física, que molts jovens, com jo encara me considere, m'agradaria estar en aquesta forma. Però bé, bueno, estem en la partida, Cervera
contesta en una pilota que es queda a mitja pista. De nou Cervera des del fondo, li ha passat factura el rebot en la paret lateral, punt per a l'equip d'Almussafes, 27-25. Bé. Tens que tindre qualitat per poder competir. Ara han canviat Cervera i Boni, s'ha quedat Cervera davant i Boni darrere. Contesta Cervera, entra, se queda curta, de nou Cervera, en una pilota paga al fondo, arriba. I dins, punt per a l'equip d'Alfafar, punt per a Cervera i Boni, espectacular, espectacular. I seu punt, punt. On s'ha jugat molt de pilotes curtes, pilotes... I aquest punt està a l'alcance de pocs xocs de pilota. És una varietat de cops que té un campió com ha sigut Cervera del món, evidentment. Aixina és, la veritat és que sí. Ara l'equip, el saque molt bo de Cervera, ha fallat Toni. Punt per a l'equip d'Alfafar, que empata a 27. Veiem com l'equip d'Alfafar ha canviat. Boni queda a la banda de darrere, Cervera queda a la banda de davant i en el saque. Pensa que l'estratègia, com Boni està lesionat, pensa que vol agarrar més per Cervera. Sí, jo crec també això. En això el que busca és, al final, que Boni pugui cobrir els punts de fondo i alçar la pilota des del fondo. I Cervera, en la potència que té i la tècnica, que pot col·locar molt millor, pot trobar una varietat més important de colps, jo crec que el canvi pot ser bo. Estem veient ara una partida, un punt, on hi ha molt de canvi. Ara molt bon punt de Cervera, molt bon punt de Cervera, la veritat. S'ha notat que Cervera és molt tècnic. Sí. I ha vist que diu, deixa'm a mi la part de davant, Boni, que vaig a veure què puc fer. I la veritat és que molt bé. 28-27, trau Alfafar, trau Cervera. Està a la paret, dalt Moisès, té una pedra espectacular, és un gran xuau. Sí, i se li ha quedat curta, ha estat molt... També ha tingut un poc de sort, eh? Ha tingut un poc de sort, sí. Un poc de sort, no sé si... Van a repetir el punt. No sé si van a repetir. Se torna al punt. No, la cavallerositat en este esport és espectacular. Això és València, això és la comunitat valenciana, això és esport, això és el nostre, amic Edu, això és el nostre, eh? Sí, la veritat és que sí. N'hi ha hagut uns anys, com vàrem dir en l'anterior partit, així en Alfafar, que la pilota, així Alfafar ha sigut un poble, quan guanya el punt l'equip d'Alfafar, ha sigut un poble tradicionalment de pilota, ha sigut un poble que ha donat molts campions, sobretot de frontó, i és una llàstima que han tingut dècades sense tindre aquesta competició en el nostre poble. La veritat és que és molt bonic poder disfrutar d'això, i ara veiem un punt molt interessant, arriba el blau, Cervera cruza a dos parets i se la minxa Toni, i la pilota, el rebot, agarra molta velocitat. Moisés se la minxa. Moisés, agarra molta velocitat i se rebot. Cervera és un gat, eh? Cervera ja és un gat. Cervera, jo crec que és un gat, sap molt. Sí, la veritat és que al final en este canvi estàvem veient com quan han fet el canvi anaven, crec que era 25-23, el marcador actual és 27-30 per a l'equip d'Alfafar. I aquesta potència, molt bé ara Boni, l'ha tirat al fondo, la té fàcil per pegar-li, molt bé. Està bé, perquè agarra velocitat aquesta pilota, arrima a la paret, aquest bot l'ha traicionat, el blau. Jo penso que estan fugint ara de Cervera els joves, estan fugint i fan bé, els joves són... Són joves, però grans jugadors, tenen la seva estratègia, eh? Ho tenen clar, el que tenen que fer, eh? Sí, la veritat. Pareix ara un mano-mano, perquè Cervera i Toni estan ahí davant, pràcticament de meros espectadors. I la veritat és que està sent un punt molt peleat, molt tècnic, estan buscant molt la paret, ha deixat pilota alta, però que ha entrat dins de la paret. Molt bé, han cobert
com ve Cervera el possible cruce de la pilota, ahí ho veiem. Estava esperant, eh? L'estava esperant. Sí, està molt emocionant. I busca la dreta al zurdo. La veritat és que Moisés, el jove este de Almussafes, té una pegada, però fora de lo normal, eh? Ho entra tot, eh? Un punt espectacular. Senyora, solo per la pilota. Solo nostre, solo valencià. A mi no sé, a vegades parlem, sempre lo nostre no val, no tal. Però la gent que n'hi ha així, en el frontó d'Alfafar, el frontó del Centre d'Estudi Musical, Edu, està vibrant com si estigués veient una final del València. T'ho dic, jo em patís més. Sí, la veritat és que sí, que n'hi ha tanta gent, i sobretot avui, que d'ací un ratet està a la final de la Copa del Rei, i tots sabem que molta gent ho veurà, però la veritat... Jo no vull fer comentaris sobre la Copa del Rei. Jo tampoc, vull fer comentaris, però nosaltres estem així disfrutant de la pilota i la veritat tenim així a Raúl Sánchez, company regidor. Raúl Sánchez, un company regidor, que el tenim així, em feien unes preguntes. Bueno, espera, què te pareix, Raúl, la partida? Va bé, anem bé. El que passa és que el xiquet de Sirrere, el de Musafes, té una mà al cabró que li pega, Moisés, li pega molt fort, molt dur. Molt bé. Quan toca a Terreix dispara la pilota, però bueno, anem a guanyar els roxos com sempre. Bueno, això, com voleu, té una connotació. Se nota que estem en campanya electoral, no? Té una connotació, però no sé. Això és pilota, senyores, això és pilota. Molt bé, gent, a fer-nos fotos, perquè és que els dos personatges que estem transmitint la pilota són famosos. Bueno, nostre. La veritat és que un poc de personatges sí que som, la veritat. Que mos denunciaran per intrusisme professional o algo d'això. D'això res, d'intrusisme res. La veritat és que som dos apassionats de la pilota, que jo crec que és el que importa. Molt bon, l'altre molt bé bon i ara, i l'han deixat curta. La deixa curta molt bé i el marcador se fica 29-30, dos punts seguits dels blaus, que s'acosta a l'equip d'Almussafes. I com hem dit antes, jo crec que promet un final molt igualat. Massa igualat, eh? Massa igualat. Sí, la veritat és que, anem a ser sincers, per nosaltres... Senyores, punta volea a l'aire del Cervera. Este Cervera a vegades sorprèn, eh? Sí, perquè haurà pegat en la paret dos dits damunt de la taula i un colp així. La volea és pràcticament impossible de contestar perquè el bot en terra no l'alça. No l'alça, correcte. Molt bé, Edu. Edu m'està demostrant que és un experto. Jo puc dir que, per almenys la meva família, mon tío bienvenido va ser campió d'Espanya 10 anys seguits en la parella del Xurret, en la parella d'Alfafar, la dècada de 60. 60-70, imagina, jo quasi, tu no hauria nascut. Jo no, i ma mare ets vostè, la veritat, però jo, ma abuelo també va ser campió, no d'Espanya, però va ser campió moltes vegades i al final jo, el que estàvem comentant a Cervera, per exemple, jo l'ha vist ser campió d'escala i corda, jo anava en ma abuelo a pelar jo sempre a veure les finals d'escala i corda. I la veritat és que és un deport que tenim que pelear per mantindre-lo i que als que mos agrada, sobretot, inculcar-lo a la gent jove. Això no se pot perdre, això és patrimoni nostre, patrimoni dels valencians i així en Alfafar tot un assaig recuperar-lo. Jo sempre dic que volen una partida de pilota, perquè no l'haig vist, els convida a anar a un frontó. Mama meua, quin tanto, volia fer Cerveres, que no li ha eixit, però vamos, ha segut. Moisés carrega, Boni a l'aire, Moisés, se l'ha tragantat, a veure què passa, tanto, se l'ha tragantat en semifallo i ha fet tanto que empaten el partit, 31, queden 10 tantos, 10 15, i trau al Musafes. Així està demostrant-se en esta partida que la joventut sap, té poder i l'experiència sap. Sí, la veritat és que sí, i al final el que s'està demostrant també que, com vàrem veure
les anteriors setmanes està sent una lliga molt igualada. Estem arribant als últims 10 punts pràcticament en totes les partides, en empats, decidint-se les partides per molt poc, i en punts molt disputats. Ara estem veient com estan jugant molt a la paret, i aquesta pilota queda curta per part de l'equip d'Almussafes i torna a agarrar un punt d'avantatge l'equip d'Alfafar. 32-31, estem a pràcticament 10 punts de... A 9 punts i va treure Cervera. Va treure Cervera i Cervera pense que tindrà en el cap, perquè jo sempre dic que Cervera és un jugador que és digne d'admirar per els anys que té, tant ell com Boni, que estiguen jugant en xavals de 20 a 30 anys. Mare de Déu, el mate ha sigut brutal, espectacular. Cervera ha fet un 15 que val la pena una partida. És com quan Messi fa una xual, dic jo. Sí, la veritat és que sí. Si el d'antes està dos punts damunt de la taula, este està un punt, o sigui, un dit damunt de la taula i trau Cervera ara 33-31 per a l'equip d'Alfafar. Resta l'equip d'Almussafes, Selina Natalta pega en la taula a la part de dalt, 34-31, agarren 3 punts d'avantatge en la part final. La veritat que en una part que és important agarrar punts d'avantatge. Importantíssim, sí, perquè passa com... anem a fer un símil al futbol. El que marca ha faltat 10 minuts, li dona ales, no se cansa, i el que rep el gol, en aquest cas el colp, diríem, són Almussafes, ho estan notant, 35-31, tant 15 al sac que trau Cervera, i anem allà, allà de bo. Bon sac, arrima a paret, molt bo, és un surdo molt bo, el xicó este, eh? És un surdo. Sí, la veritat és que sí, el resto ha sigut molt bo, estan fent córrer molta Cervera, que tant ha fet, al rebot, a la paret lateral, la veritat que... Jo crec que venia exhibició Cervera, eh? Sí, guanya una exhibició d'un jugador que ha fet i continua fent època. I se fica 36-31, 5 punts d'avantatge. Jo crec que aquesta diferència de 2-3 punts que ha agarrat l'equip d'Alfafar ha fet que l'equip d'Almussafes vulgui acabar alguns punts molt prontes, vulgui d'alguna forma arribar ràpid i s'ha precipitat en un punt, en dos, al saque de Cervera, i la veritat és que... Joan t'ha arrimat a paret, ara la pilota curta, Cervera ha volgut deixar-la i ha fet curta. Ha volgut com els toreros, ara s'ha recreat massa, eh? Algú però massa bonico. Sí, ha volgut deixar-la intentant que no arribi, que no arribi l'equip d'Almussafes i ha arribat. La gent vibra, sí senyor. Però la veritat és que sí, la gent anima, la gent està molt emocionada i és que al final este... Ara s'ha recreat, ara s'ha recreat. Ara sí, ara un poc ha volgut d'alguna forma acabar ràpid el punt, el que estàvem parlant, i fer-lo bonico, acabar-hi bonico. Cara a la galeria, eh? Jo crec que és un punt cara a la galeria. Sí, la veritat és que sí, ara estem veient com l'equip d'Almussafes el que fa també és buscar més a Boni, intenta fugir de Cervera i en moltes pilotes arrima a la paret lateral. Ara la pilota arriba a Cervera, va curta. Sempre ha passat. Sí, la veritat és que sí. Molt bona recuperació de Boni, però no ha arribat. La veritat és que era molt complicat perquè se n'ha anat... Agarra molta velocitat, se n'ha anat molt... Sempre passa alguna cosa i se tanto que han fet de recreació... S'ha posat a tres tantos, eh? S'ha donat oxigen a l'equip, als jovens, i els jovens són jovens, eh? Estos tenen per jugar 2 hores més. Es quedarien igual. Cervera i Boni, no sé, però això sí. Així tenim el xicó este, que té un canó en la mà. Un canó té Moisés en la mà, eh? Té un canó, o no? Sí, la veritat és que sí, ara s'han molestat. S'ha quedat la pilota un poc al mig dels dos. S'ha faltat, a lo millor, el que sempre diguem, pegar-se un berrit. Pegar-se un berrit, uno dels dos, demanar-la i salvar-la. 34-36... I la veritat és que han recuperat, pareixia que l'equip d'Alfafar agarrava la directa de cara a la victòria i ja s'ha hagut recuperar el Musafes. Ara estem veient com li pega a Boni, pega en el techo, punt per a l'equip del Musafes, 35-36, i el que estàvem dient antes, un final
apretat, un final emocionant. Sempre dic que quan en el ring, en el futbol, quan t'estàs acorralat, no el deixes eixir, perquè si li dones aire, i més, els jugadors d'esta categoria, d'esta joventut, te poden fer un forat. I ara estem veient una partida per al públic espectacular, però què passarà per el cap dels jugadors d'Alfafar que la tenien feta? Doncs pues que han empatat. Senyors, acaben d'empatar el Musafes. El Musafes empata la partida i el Musafes, ara la gent intenta animar els de casa perquè és un moment crític. Jo crec que és un moment molt crític, eh? Sí, la veritat és que sí, perquè estàvem dient de l'espenta que havia agarrat l'equip d'Alfafar i han fet 5 punts seguits, 5 punts que per falta de coordinació, molt bon resto de Cervera, com l'ha tret. I la veritat és que crec que anem a començar a veure punts emocionants, anem a veure punts molt tècnics, estem de fet començant a veure l'Oneste, Boni des del fondo molt bé, la pilota se queda sobre el 6, queda curta, i se li va pegar Cervera, la rebenta a molta velocitat, ara Boni, a paret, de nou, estan jugant a travegar la paret, el bot en terra, i se bot en terra, agarra velocitat. La traganta, se li atraganta, s'ha posat davant l'equip de Musafes, 37, està a 4 tantos de la victòria. La joventut ha fet 6 tantos, 6, 15 seguits. I a més, ara el que sol dir, ara estos tenen, la joventut té aire, pesa menys, i els veterans estaran plantejant-se què fem. Què fem? On tirem? Sí, la veritat és que sí, és el que comentàvem antes. Ara l'equip d'Alfafar està en la situació que estava antes en l'Almusafes quan fa Boni la tira alta, un altre tanto per a l'equip d'Almusafes, que se fica a 3 de la victòria, 2 punts per davant de l'equip d'Alfafar, 38-36, i damunt en la inèrcia, és el que estàvem comentant antes, ara tenen la inèrcia positiva, però no n'hi ha que parar de pelear, n'hi ha que mantindre els punts, n'hi ha que ficar-los dins i jo crec que continuarà tenint l'equip d'Alfafar l'oportunitat. Quan resta Boni, no, resta mal, se li queda en paret. 39-36. Pues amic, la inèrcia pinta mal per als d'Alfafar, però jo crec que tenen tot el mereixement dels xicots d'Almusafes que estan fent una partida. I en tot tipus d'esports no n'hi ha que perdre mai la cara a la partida. I així encara queda partida, però la inèrcia, com diu l'amic Edu, la inèrcia, els veterans, per això són veterans, però anem a veure què passa. Han sabut recuperar-se, la veritat, ixa pilota curta i Cervera que no l'ha pogut alçar, la veritat. 40-36, el trauen per a guanyar el partit. Pues, a mi quedo, enhorabona, però la partida és espectacular, la gent està vibrant, està aplaudint, de tindre-la pràcticament guanyar a possiblement perdre-la de... Ara, de saque. Estem tots callats, expectants. Este zurdo de or. Fora. Se li ha anat, mare de Déu, se li ha anat, però el meu company Edu se nota que és d'Alfafar, com jo, i fora, però així n'hi ha encara partida, crec, no sé. Sí, la veritat és que ha passat el mateix que s'ha intentat, que els ha passat antes a l'equip d'Almusafes, i és que ha intentat acabar ràpid, ha intentat acabar ràpid el punt. I, jo, que sóc més conservador, jo l'haver entrat i prou. Sí, la veritat és que sí, quan vas en aquest punt, però moltes vegades quan vas en la inèrcia positiva i la joventut te fa arriesgar-te a aquestes coses, jo crec que va estar molt emocionant este final, se queda curta aquesta pilota, li va a Cervera... Oh, ha fallat, s'ha acabat la partida, senyores, ha guanyat el Musafes merescudament, els xiquets... Se ho han treballat molt. Enhorabona al Musafes.
Enhorabona al públic, com veuran, que està vibrant la gent. Una partida molt emocionant, però, com dia Di Stéfano, sempre jugamos bien, però també sempre me gusta això. Jugamos muy bonito, pero perdemos. Exacto, jugamos como nunca y perdemos como siempre. La veritat és que ha sigut una llàstima, ha sigut una llàstima hacia el final. Y bueno, la próxima vega será, lo importante es competir. Molt bé, Edu. Donem fil a la transmissió i ara veurem si podem fer les entrevistes. Gràcies a tots, bona vesprada. Sí, entre nosaltres està un punter jove d'autèntic luxe. Punter és Toni, és fill del Musafes, xaval de 27 anys, però senyores, que ha donat una exhibició, puf, que m'ho diga ell com ha vist la partida. Que era guanyar, per cert. No, però veníem en ganes de revanxa, perquè allí en casa se mereixerem, jo crec que més, i no vaig jugar jo el que tocava. Entonces, avui jo sabia que la clau estava en mi, perquè al ser zurdo puc marejar un poc més als dos, a dos contrincants. Hem posat raere, però després de que el braç de l'operació i tal, vaig començar a col·locar-me davant, veiem que les dos parets, el tancar, l'anava marejant i mos agradava. I avui la veritat que ha sigut, he disfrutat la partida. Som molts anys jugant ja, des dels 9 anys, 8, i aquest fallo, que era un penalti per a ell, ha volgut fer-mos la jugada de deixar-mos-la i aquest fallo, nosaltres hem donat compte i hem dit anem a per la partida, perquè se ho meresquem. I el meu company, havíem tingut un parell d'errors així en un saque molt fàcil, li estaven donant tantos fàcils, nosaltres hem dit, hem recuperat el saque fàcil, anem a sacar i a jugar, no anem a acabar la partida ràpida, anem a fer a jugar i que fallen ells. Nosaltres una més sempre. I com la d'avui, jo estaguen dins, l'he disfrutat com mai, perquè al final el bonic de la pilota és això, no és tres tantos i acabar, és jo te la deixo, tu corres i me la tornes a deixar. No vulguis acabar ràpid la partida, vulguis disfrutar, fer coses que el públic se ho passi bé i que tu dins acabes i l'hagis disfrutat. Enhorabona, Toni, moltes gràcies i si vols dir alguna cosa per l'afició del teu poble, que te van a veure. Pues recordar a Ventura, que és l'alma del Musafes i de la pilota, que per desgràcia no pot estar tot el que voldria allà en el Musafes, per temes ja pues, de l'edat, i res, la veritat que gràcies a ell per tot. Seguim amics en les entrevistes i com no, anem a entrevistar a l'equip nostre d'Alfafar, a l'amic Vicent Cervera, i volem que ens faci un resum, ell mateix que és el més estratega, és que és amic meu, entonces tinc que dir que és un crac, però avui ha perdut, i vull que ens diga ell què ha passat. Vicent? Bueno, en primer lloc, bona vesprada, i gràcies per les paraules de l'ago que tens hacia mi, no? Bueno, pues ha passat, a més començat pues, dos tantos, tres tantos, uno de l'altre, al final pues, el braç se m'ha cansat un poquetet, ha passat bon irraere, jo he passat davant, ha agarrat el saque, en fi, han fet ahí 4 o 5 tantos ahí que s'han amanat i la veritat és que un fallo tonto que fas jo a temps pues, ha sigut la clau de la partida i és quan hem intentat i han volgut però no han pogut. Però bueno, donar-li l'enhorabona als altres companys i a l'altre. Bueno, jo la veritat encantat, no?, de jugar per l'equip d'Alfafar. Escolta, la veritat és que s'ha portat molt bé, tant el centre com l'Ajuntament. I jo, mentre que el cos aguante i tinga eixes ganes de jugar, pues escolta, endavant, no? Quan jo me veig que ja no tinc ja les facultats o ja es comença ja a decaure ja aixina, perquè de repent pues, ja intentaré pues, passar ja o a segona categoria o plantejar-me una altra cosa, no? Però, bueno, este nivell és primera i així n'hi ha molt de nivell, n'hi ha molta gent jove que pega fort i la veritat que nosaltres pues, cada vegada som més majors i el gas pues, se va acabant. Però, bueno, tinc que donar gràcies també a Déu que, el que tu dius, en l'edat que tinc, pues, estar ahí jugant en contra d'ells, pues, també és, a mi m'ompli, no?, de satisfacció i de voler jugar més i de voler continuar. Pues la veritat és que són molts anys no? d'estar ahí jugant a pilota al primer nivell i la veritat és que ja uno ja ho fa per costum, però intenta pues, dir, bueno, pues vaig a tirar-la així o vaig a tirar-la allà. Pues intenta pues, que la pilota vaja. No sempre entren, però bueno,
per lo menos intentar-ho, i és el saber donar-li a temps també a la pilota i el que t'ha dit abans, molta pràctica, molts anys i, bueno, i que continua així. Eduard Grau, que m'ha acompanyat en la retransmissió i que al final era, s'ha notat que era que de casa, però Eduard, com has vist la partida? La veritat és que jo he arribat a meitat de partida, però per la meitat que he vist ha sigut una partida molt iguala. Sí que és de veres que en els últims 10 tantos ha sigut un poc de ratxes. L'equip nostre, l'equip d'Alfafar, ha agarrat una ratxa de 5 punts seguits que s'ha tallat en una deixa de Cervera i la veritat és que ahir ha aprofitat l'equip d'Almussafes en la seva joventut, han ficat un poc nerviosos als nostres i s'han endut la partida. Però ha sigut una partida molt emocionant, molt bonica i el marcador ho ha dit, una diferència de 2-3 punts en una partida de 41 punts vol dir que ha sigut una partida molt disputada. Ells en el seu saque han jugat molt, han jugat sobretot molt arrimats a la paret lateral, buscant la surda tant de Cervera com sobretot de Boni, quan han fet l'equip d'Alfafar el canvi ficant a Cervera davant i a Boni raere, i jo crec que ahir ha estat la clave. Han trobat ahir el forat on podien entrar, on podien recuperar punts, i la veritat és que han fet 2-3 punts seguits que han desesperat un poc els nostres i han aprofitat això per agarrar la inèrcia i ficar-se ja 3-4 punts damunt, que han aguantat fins al final de la partida. Bé, te vaig a fer una pregunta, no sé si correspon la pregunta que vaig a fer en aquests moments, però com a regidor d'esports, Windia, tu creus que se va seguir l'Ajuntament del poble d'Alfafar apoyant la pilota i apoyant l'esport, la cultura i les tradicions del poble d'Alfafar? Jo, com ja suposo que molta gent sap, no continuaré de regidor d'esports i festes, però jo crec que sí, que l'Ajuntament deu ser una obligació dins de les nostres competències estar la protecció i la promoció de la cultura, de l'esport i de les tradicions de la comunitat valenciana, en aquest cas, i jo crec que sí, que deuria continuar i que seria un error que un poble que viu la pilota, un poble que és de pilota, que ha tingut grans pilotaris, grans jugadors de frontó i grans campions com és el poble d'Alfafar i que desgraciadament fa 20-25 anys se va perdre i no se va continuar aquesta tradició, ara que s'ha recuperat i que ha costat tant recuperar-la, crec que deu ser una obligació, més que una voluntat o un desig, una obligació de l'Ajuntament d'Alfafar, de la pròxima corporació municipal, estiga qui estiga, el mantindre aquest equip i aquest campionat i continuar creixent en més equips i en més campionats. Jo sempre dic que aquesta era la pedra de partida, el punt de partida per a la recuperació de la pilota valenciana en el poble d'Alfafar i estic segur que en els pròxims anys veurem més pilota, més modalitats i en l'apoyo de l'Ajuntament d'Alfafar, per supost. Moltíssimes gràcies, Edu. Moltíssimes gràcies per la teva llavor al cap de l'Ajuntament durant aquests anys. I, bueno, i notícia, Edu no va continuar en política. No sé si tant. D'ací li desitgem la millor sort del món i donar-li les gràcies, com sempre, perquè, a part de ser un amic, és un gran col·laborador d'esta cadena. Moltes gràcies, Edu. Moltes gràcies, i en política seguís, el que no sabem és a on encara. He vist una partida molt nivellada, perquè el nivell és molt alt, com ha dit l'amic Cervera, és jugar en primera, i professionals, l'edat és important, però hem vist que no, que així el que n'hi ha és nivell, això de pilota. La partida l'he vist que hi ha hagut moments com les grans partides, i com els grans partits, i com els grans combats de boxeo, que si el deixes viu al contrari, te pot pegar un mos i arrencar-te el turmell. I en aquest cas, ha hagut un moment que Alfafar ha desplegat un xoc, com heu vist, meravellós. Els joves d'Almussafe juguen a pilota, perquè així és, doncs, són bons. Però tenim un jugador en l'equip de cima, en l'equip d'Alfafar, que la veritat per a mi marca diferències. A nivell visual, que dius, jo veig a Cerveret a jugar i dic, és una altra història, però la partida l'ha vist molt interessant, una partida de les que fa afició, la gent ha vibrat molt, la gent ha aplaudit, perquè este esport és de senyorets, m'he dit de senyors, els pilotaris són d'altra pasta, són amics, és l'únic esport que juguen per a guanyar, però juguen per competitivitat, no juguen ni per diners ni per res. Entonces, estic molt content de la partida. Que hagin perdut. Doncs mira, tenim l'equip ara un poquet tocat de moral,
però que això és normal en la pilota i en tot. Tu saps que jo sóc de moral alta, jo sempre tinc la moral alta i jo sóc guanyador nato. Entonces, si no guanyo ara, guanyaré demà i si no faré trampes per guanyar. Però el que vull dir és que l'equip d'una evolució, però tenint en compte que tenim a Vicent Boni lesionat, a punt d'operar. Entonces, és clar, estem jugant pues, en un xauri quart, per dir-ho d'alguna manera. Inclús a Xina estem donant la cara a la talla i estos estan fets d'una altra pasta, estos són com estoneros, estos van a muerte. Estos, jo crec que l'equip d'una evolució i el pròxim any pues, com Cervera sin combustible, no sé, ja muntarà ahí l'equip, que és el capità, però ja saps que jo assisti jo per lo que fa falta. Mira, tu saps millor que ningú que això és lo nostre. Això, el frontó, els bous al carrer, la música, la cultura, les tradicions, Sant Cayetà, les processons, la festa, el poble. Això és el nostre, el valencià. Això és el deporte per a mi autòcton. De què depèn? Evidentment, tu saps millor que ningú, te dono a repetir, que depèn dels cacaus. Cacaus i tramussos. Així és molt bonic. Ara, cara a eleccions, venen tots, pim, pam, besito por aquí, besito por allà. Esperem que tots aguanten el tipus, com tu, has aguantat el tipus, moltes gràcies a tu, a l'Ajuntament, a papà, a Juan Ramon, a Suara, a l'equip de govern, a tots els que esteu allí. Moltes gràcies a tots, però torno a repetir que depèn dels diners. Sense diners no podem fer res, perquè això és gratuït, altruista. Això és l'esport nostre, això és el nostre. I això també, aquesta televisió nova és nostra, és del poble d'Alfafar. Avui ha nascut i ha retransmitit València, perdó, Alfafar Televisió, la primera partida per al poble i la comarca de l'Horta Sud, Horta Nord i València Capital de la Comunitat Valenciana. O sigui, n'hi ha que cuidar lo nostre i jo estaré sempre, sempre altruistament, a més, per l'esport, la cultura, la música i la bona gent de lo nostre, el poble valencià.